Ara si vols escoltar el que vull criticar a unes lleis que són imperialistes, herència de saquejos i guerres del passat, avui conformen les fronteres nacionals. Un dels tabús que amaga aquesta societat tracta llacos per divisions artificials, murs formigó i reixes amb electricitat per evitar que vinga gent de més enllà. El teu crim és buscar un món millor, escapant de la guerra o de l'explotació. El teu infern és el país que t'ha tocat. Entitats financeres i multinacionals que lleis i guerres per damunt de tot estan, comprant i especulant amb recursos naturals i els governs són les seues titelles. Si el moviment de plaques ens torna a ajuntar, no hauríem ja de quedar massa a Portugal, vivint tots lliurement, creant un benestar per una humanitat unida sense morts. Tu n'has triat el lloc on has nascut, el xovinisme no és racional, la xenofòbia és creença ancestral. Y hasta así es el nuevo concepto. No, jo volia fer-ho curtet. I si no, tornareu. Gràcies per vindre.